Hola, bones. Jo us vull recomanar La intrusa de la Irene Pujades. És la primera novel·la que llegeixo d'ella i m'ha agradat força, l'he trobat molt entretinguda. És d'aquestes lectures que es fan en una tarda. Bàsicament ens explica la vida d'una protagonista a la que el seu entorn li diu que té alguna cosa que no acaba d'encaixar, així que decideix intentar resoldre-ho introduint-se dins de si mateixa pel melic. La gràcia d'aquest llibre és que imita una miqueta diguem, les novel·les d'aventures més clàssiques tipus Jonathan Swift o fins i tot el Pantagruel i el Gargantua del Rabelais, i ho fa d'una forma molt contemporània. És a dir, que ens porten a escenaris, diguem, aquestes petites illes que trobàvem amb aquestes lectures que us comentava, però molt més dels nostres dies.